L'Assemblea Urbana de Catalunya ha aprovat l'Agenda dels Pobles i Ciutats de Catalunya 2050. Una agenda que vol ser transformadora i que ha de consolidar la transició verda i digital de Catalunya sobre la base d'un model de governança compartida i concertada amb els municipis i les entitats que treballen directament amb el territori. La Catalunya del 2050 ha de ser verda i climàticament neutra. Un país sobirà energèticament, capaç d'autoabastir-se de l'energia primària que consumeix a partir de fonts renovables. Un país descarbonitzat, que articuli la mobilitat a partir del transport públic, els vehicles elèctrics i la mobilitat personal, que afavoreixi el transvasament modal de les mercaderies i construeixi edificis neutrals climàticament. Un país que preservi els espais naturals i la biodiversitat, que els consideri actius de primer ordre per a la resiliència, la salut i la lluita contra el canvi climàtic. La Catalunya del 2050 ha de ser un territori intel·ligent, un país connectat que avanci cap a l'equitat territorial a través de l'ús de les tecnologies i la digitalització, que permeti l'accés als béns i a les oportunitats des de qualsevol punt del país. Un país competitiu que es basi en la generació de talent i la creació de valor afegit, que aprofiti tot el potencial digital per a la millora de la qualitat de l'economia i el mercat laboral i com una palanca d'innovació dels models de producció més tradicionals. Un país que impulsi la recerca i la transferència tecnològica, que situï els centres d'innovació, investigació i els parcs científics i tecnològics en el centre de les polítiques públiques del coneixement. Una agenda per a tothom, elaborada per totes i tots. Un compromís compartit per les administracions, la societat civil i el sector privat per coordinar estratègies urbanes i territorials, compartir objectius transformadors i, en definitiva, per passar a l'acció. Una agenda per transformar, una agenda per avançar, una agenda per al futur.